Bé, jo confiava en que el Partit Popular de Puçol foren un poc més sensibles i diferents als seus jefes, de València, per exemple, i de Madrid, però veig que no. Vostès s'agarren a una parell lliça per tal de no ajudar als més necessitats. I ho dic en mayúscules, a vostès es va la beneficència. Van a fer un pagament perquè puguen passar els Nadals. A mi em donaria vergonya el que acaben de dir, vergonya. Agarrar-se a incomplir una llei o a incomplir... Això és incomplir una llei? Persones que estan esperant tot el 2014 uns diners i que vostès que alardegen que l'Ajuntament de Puçol té una salut econòmica que és massa per la carabassa, que acaben de rebre 2,5 milions del cànon o d'on siga, i que fan modificacions pressupostàries a diestro i siniestro durant tot l'any, i ara no són capaços de fer una modificació pressupostària o ficar imaginació per a pal·liar el dolor d'aquestes famílies. Jo me pareix a mi que això ja rosa, lo inrosable. Mai m'ho haver esperat de vostès, de veritat. I m'estava esperant a fer la pregunta, perquè, clar, damunt d'això, prepotència. Prepotència. La senyora Carceller, el dia que vaig presentar... Sí, vaig a contestar-li, vaig a contar el que va passar, que vostè va vindre al meu despatx, el mateix dia que jo vaig presentar per registre d'entrar la moció. I des de la porta em va deixar caure ja que si estava mal redactat, que si l'havia presentat fora de plaç, i dic, la puc presentar per despatx extraordinari en les comissions, i normalment s'aproven. Diu, sempre queda la votació. Sempre queda la votació. Clar, com ella cobra tots els mesos puntualment, a final de mes, un mes més per a les persones que estan més necessitades, doncs no passa res. Vostè i tot l'equip de govern estan cobrant puntualment cada mes. I ara deixen a unes famílies que estan sense rebre pràcticament res en el 2014, sí, què me fa vostè la carassa? Quina carassa m'està fent vostè? Si li tenia que caure la cara de vergonya a vostè. Tenia que caure la cara de vergonya a vostè i a tot l'equip. Senyor Esteve, senyora Carceller, anem en tranquil·litat, estem en fetges que són Nadals i no tenim el que entrar per ahí. Clar, i ara vindran vostès a felicitar-nos els Nadals i sobretot a les persones més necessitades. Això en el meu poble, segons se diu, hipocresia, se diu en el meu poble. No conec una altra manera de dir-ho. I l'única manera de retirar tot el que estic dient és que vostès recapaciten i prenguen la mesura que correspon. Ajudar els més necessitats. Siguin vostès un govern de tot el poble de Puçol, no miren soles als seus, miren a tota la gent del poble i sobretot als més dèbils. Això és el que tenen que fer vostès. Pensa que els han triat per això.